Hola, com esteu? Espero que estigueu molt bé. Jo soc Gara Martí i si esteu veient este vídeo és perquè segurament esteu interessats en inscriure-vos al projecte Amic Directes. Llavors, al final del vídeo jo espero haver contribuït per a aquesta inscripció directa que fareu quan acabeu de veure el vídeo. Ja sabeu que Amic Directes és un projecte que acaba d'eixir ara que té com a objectiu fomentar l'ús del català a les xarxes i sobretot en el format de directe, en el format de l'stream. I el vídeo que vos presento ara mateix és un tutorial per aconseguir inspiració a l'hora de fer vídeos, perquè ja sabem que de vegades la inspiració costa de trobar. No patiu perquè estic jo ací per a donar-vos inspiració i idees perquè isca tot perfecte, vos inscriviu i pugueu guanyar el premi, que ja sabeu perfectament quines són les bases, qui pot participar, i aneu a mirar els premis perquè són més interessants del que vos podeu arribar a imaginar. El primer que heu de tindre és motivació, és a dir, heu de tindre ganes de voler participar en un projecte, saber quin és l'objectiu i passar-vos-ho bé. I això és la primera finalitat, perquè estem ací per a passar-nos-ho bé i per a gaudir del projecte i de les gravacions. Quan ja tenim aquesta motivació, que jo espero en tota la meva força que estigueu motivats per voler participar en este projecte tan fantàstic, el primer que hem de fer és inspiració, buscar la inspiració. Però, evidentment, jo sé que és difícil estar en una cadira pensant de què puc parlar. Hi ha dos tipus d'inspiració. La inspiració que et ve de sobte i la inspiració de pensar i obligar-te a pensar. Eixa de pensar la deixem a part. El que hem de tindre ara en ment per a obtindre al final eixa inspiració és una motxilla. Tu tens ara mateix una motxilla i no cal que hi penses en la motxilla cada dia, però tu la motxilla la dus darrere tots els dies. Tu fas la teva vida, però també en algun moment recordes que dus una motxilla darrere i que en algun moment et pot vindre una idea. Però recordes que tu tens un objectiu durant aquest temps, que és buscar inspiració, buscar idees. No cal que segues i que digues si esta vesprada no tinc la idea, no em presente. No, tu saps que darrere tens una motxilla i vas agafant idees del que puga passar. Estàs al súper, estàs a l'Insti, estàs al carrer i veus que alguna cosa et pot motivar i pot incentivar a una futura creació d'un vídeo, tu la poses en la motxilla. Hi haurà un moment, segur, perquè hi ha molt de temps, que se t'il·luminarà i diràs l'altre dia em va passar això, ho agafe per a fer el vídeo. Llavors, imagineu que no teniu inspiració per absolutament res, que pareu a pensar i no trobeu res, que aneu pel carrer, que la motxilla pesa molt, la deixeu en terra, no passa res perquè la solució més fàcil i més poc original, també vos diré, és consumir contingut en xarxes. No sabeu de què voleu parlar, si d'actualitat primer o d'esports, que això ara en parlarem perquè és un altre tema a elegir i molt important, aneu i busqueu streamers que vos agraden, youtubers, fins i tot d'altres xarxes socials que no són en directe, perquè fins i tot això vos pot motivar a parlar del tema que vos agrada. Ja tenim la motivació, ja tenim la inspiració. Si no aconseguiu aquesta inspiració, aneu i consumiu a les xarxes socials contingut que vos pot interessar. I aquest contingut, evidentment, pot ser del que més vos agrada, fins i tot un streamer francès que vos agrada el que fa. Agafeu la idea i vosaltres ho construïu en català. Quan ja teniu un poc més la idea, heu de saber exactament de què voleu parlar, perquè imagineu-vos que teniu un tema d'actualitat, com podria ser el transport públic a Catalunya ara mateix, però heu de ser molt més concret, a tindre un títol del vostre projecte final concret i que enganci el públic. Ja teniu de què parlareu, ho teniu superclar. També és cert que cada vegada que afegiu informació, que busqueu més o que treballeu en el producte, aniran eixint coses noves, però la idea ja la tenim. Aleshores, el que heu de fer ara és saber en quina categoria voleu competir, en esports o en actualitat. I quan la teniu, només queda endinsar-se. Ara, en aquesta focalització del producte que heu encarat, primer hem de tindre també dues coses molt importants, i és si voleu fer un producte per a YouTube o si voleu fer un producte per a Twitch. I així ja comencen els processos més tècnics d'inspiració, de motivació i de producte final. El primer que s'ha de fer abans de fer qualsevol cosa a la vida, i no serà menys fer un directe, és un guió. És important perquè tu no pots posar-te a parlar sense saber i sense tindre un reforç del que parlaràs. Però ha de ser un guió esquemàtic i amb idees, no un guió de tot el text que parlaràs, perquè ja vos ho dic per experiència, que si comenceu a llegir un text davant d'una càmera es nota molt i queda molt malament. En aquest guió apunteu totes les idees principals que heu parlat i ara les plasmeu en un paper. En aquest paper també que heu de tindre en compte, per exemple, el temps, les persones del grup que eixiran. Si sou un grup de 3 a 5 persones, sabeu que pot eixir 1, 2, 3 fins a les 5 persones. Però jo vos recomano de tot cor que isquen quantes més persones possibles perquè és molt més lúdic, no avorreix tant el públic i es veu la diversitat del grup. I quanta més diversitat, ja ho sabem, millor.
Llavors ja tenim la motivació, la inspiració, el guió, ja ho tenim tot. I ara el que toca és començar a gravar. Què passa abans de gravar? S'ha de fer una gravació falsa. Què vol dir una gravació falsa? Tu tens el teu guió, com si anaves a gravar, però no graves. Per què? Perquè és molt important abans de començar a assajar. Penseu que els telenotícies no assagen o que qualsevol streamer no té el que ha de dir abans i ho ha practicat amb vosaltres. Abans de posar-vos a gravar la càmera i que isquen moltes preses falses i que isca tot com si fos una catàstrofe, ho practiqueu les vegades que faci falta perquè la versió final siga increïble. Així t'assegures que en aquesta prèvia gravació, la gravació posterior funcionarà al 100%. Ja vos ho dic, és un recurs que utilitzen tots els youtubers i tots els streamers. Ara ja estem en la fase final, en la fase de la gravació. Com ha de ser una bona gravació perquè enganxe, perquè el públic diga que bons que són estos nanos, anem a passar-los a la final i que guanyen el premi. Atenció, el primer que hem de fer és deixar de ser nosaltres. Hem d'eixir del nostre cos, assumir un paper com si fórem actors, deixar-se emportar davant de la càmera. Penseu que no vos estarà veient ningú en aquest moment, que no heu de tindre vergonya. Per tant, perquè siga lúdic, jo vos anime que participeu el màxim de persones possibles i que aneu tota l'estona canviant quan parleu. Ja sabeu que el producte pot ser llibertat absoluta. Jo em dedicaré a fer de mentora, sobretot d'actualitat, per tant, em centraré més en l'actualitat. En aquest moment també hem de perdre la por. És superimportant que no tingueu por del que digueu, perquè és un producte vostre i únic, i ningú us jutjarà el que feu perquè no estarà fet abans. És superimportant que sigueu originals, que penseu coses que no estan fetes abans i que si estan fetes abans, feu un remix, feu una performance del que siga, del producte que s'ha fet, i la transformeu en les vostres idees, en els vostres projectes que teniu en ment. I que no tingueu por de parlar en pantalla. I per anar acabant és superimportant que el vostre guió tingui una estructura del vostre directe. Cap directe en el món es fa sense una estructura. L'estructura, com ja sabeu, implica un inici, un desenvolupament i una finalització. Un acomiadament, podríem dir. Vosaltres heu de presentar al grup, heu de presentar què fareu, la temàtica, desenvolupar sobre la marxa el directe i al final, per a tancar, és molt important que tanqueu el directe i que digueu fins ací, continuarem, ja ens veurem, però és molt important que tanqueu un directe, perquè un directe és bo quan s'inicia, es desenvolupa i es finalitza de la manera correcta. I per acabar, ja vos dono l'últim tip, que és molt personal, però per favor, no sigueu avorrits, que té molt en compte l'originalitat. No sigueu com estem en classe davant d'un professor, d'una professora que ja volen marxar a casa. És el vostre espai, sou lliures, podeu fer el que vulgueu. Per tant, solteu-vos, sigueu salats, parleu del que realment vulgueu, perquè és un projecte per a vosaltres i gaudiu-lo. I fins així el tutorial, el vídeo. Espero que vos hagin servit els consells. Mos veurem, tinc moltes ganes de veure-vos, tinc moltes ganes de saber quins projectes presenteu i tinc moltes ganes de veure coses diferents, sobretot d'actualitat, que és el que jo mentoritzo. Espero que vos hagi agradat i que vos anime, per favor, a continuar creant, a fer-vos partícips d'aquest projecte que és tant meu, nostre com vostre, i espero veure-vos i saber de vosaltres prompte.